Agrupem-nos-hi tots en la lluita final. El gènere humà és la internacional. Això cantem en un dels himnes més famosos dels treballadors, la classe obrera universal. Però ara sabem que la lluita no és final, la lluita continua i ens queda molt per fer. Per això hi ha una exigència viva i urgent. Agrupem-nos-hi tots. Unim-nos contra els virus invisibles de conseqüències tan visibles. Perquè la crisi econòmica que ja s'ha fet present no recaiga una altra vegada sobre els nostres muscles. En això hem d'estar tots units. La gent de la cultura, de les fàbriques, de la construcció, de les petites i mitjanes empreses, del sector públic o privat, tots. I ens cal fer un reconeixement molt especial a l'esforç, la generositat i la dedicació de totes les treballadores i els treballadors sanitaris que cuiden de la nostra salut. Per un 1 de maig més lliure, just i solidari. Que tinguem un bon dia i cuidem-nos, que la salut és també la nostra força.